practicat per això. Serà molt bonic, segur. Tothom s'ha volcat molt, molta il·lusió, i per tant... Ja ho saps, vale. Jo més que res que no ho sabés. Vale, perfecte. Sí, perquè hi ha molta gent apuntada i us faig que vaig dir unes paraules. Que sí? Es que yo después no se me paretas, claro. No soy un petó que se tiene la tele, ¿eh? Y después pueden parar. Tiene que ir Ara ens sembla que hem d'anar a fer-nos la fotografia allà, per arribar el president. Molt bé. És que Anna Maria Praix, que això és una cosa... Hauríem de tirar enrere una miqueta, si no... Ara tirarem tot, no? Molt agraïda. Però ens hauríem de tirar dos més enrere. Sí, sisplau, a veure. Anem més enrere tots, sisplau. No va fer executar soldats republicans, sinó 11 persones denunciades pels seus veïns, moguts per greuges que ara farien riure per la seva intrascendència. I escric, el sol no té visió, s'ha deixatat dins el líquid blavós del cel i abans de nacer y del sol del verano. Decideix atorgar el premi a Maria Barbal per haver creat, a través de la seva escriptura, un espai literari i una veu pròpia, per haver construït un univers que arranca d'un compromís amb la realitat i per haver sabut conservar un públic lector que ha ultrapassat les fronteres. I avui, que per quart any consecutiu els poders de l'Estat m'impedeixen lliurar-te aquest premi d'honor, vull compartir amb tu i amb tots vosaltres que no hi ha cap tipus de frustració i hi ha tota l'esperança en els dies que vindran. Molts punxons. Visca la cultura, visca Tremp i visca els Països Catalans. Sempre endavant. El jurat, reunit el 12 de febrer de 2021, va acordar atorgar el 53è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Maria Barbal i Ferrer. Ja ho tenim. Perfecte, merci.